amb aquestes ales, perquè de nit ningú em veu. Què faré? Jo tinc un escenari, però ho veig impossible. Estela, per què plores? Què et passa? Per què estàs tan trista? És que m'han convidat a una festa de disfresses i no puc anar amb aquestes ales, perquè de nit ningú em veu. Em quedaré sola, ben sola. I ara, què dius? Que no saps que hi ha un mac al bosc que et pot ajudar a resoldre-ho? Mira, ja t'explico. Es diu Saberut i són moltes coses. Vols que t'hi acompanyem? Ostres, m'ho dieu de veritat? No n'havia sentit a parlar mai. Sabeu on viu? Oi, tant, viu després de la clariana a una caseta petita del costat del llac. Au, va, anem-hi! Ja veuràs que en trobo alguna solució. Thank you.
si fa molt calor i ala de mosca, fes que no sigui tan fosca. Ah, doncs si és així, espera, sol, solet, solet, un xic, no cal alegrar. Sino per tenir unes amigues de veritat.